Hola a tothom, hola. Sí? Bé, molt bon dia a tots. Benvinguts al dia del CIM. Suposo, els que porteu més anys aquí amb els CIMs i tal, doncs sabeu, és una iniciativa que vam començar el 2015, on visitàvem, quan en aquells moments s'estava plantejant l'ampliació, doncs la idea era que des del comitè es plantejava un CIM i es deia, bueno, es vol anar a investigar aquest CIM, a veure què tal és, i se'ns apuntava tothom que volgués i s'anava tots junts. Tots els CIMs que es van visitar fins a l'any 2022, quan es va fer el Roc del Migdia a Oliana, van acabar formant part de l'ampliació. Un cop es va fer l'ampliació, doncs ens vam plantejar, i ara què fem amb el dia del CIM? Ara que ja s'ha fet l'ampliació i va sortir la iniciativa aquesta, de dir, ostres, estaria molt bé que els centres excursionistes siguin ara els que diguin, mira, aquest CIM que ens queda a prop i tal, doncs anem a fer una ruta xula que nosaltres coneixem i ensenyar-la a la gent. I bueno, hem començat ara, aquest any, no, amb la Huecanoia, que ens ha muntat aquesta sortida, que ara us explicaran. I la veritat és que em fa molt content veure aquest èxit de convocatòria que hem tingut, perquè jo crec que hem duplicat la vegada que més gent havíem tingut. Som una 70ena de persones, més o menys hem comptat, així que benvinguts a tots i que us agradi la ruta. Bé, bon dia a tothom. Bon dia a tothom. Com a president i en nom de tot el Club Excursionista de Huecanoia, doncs agrair la vostra presència aquí. La veritat és que estem molt contents de l'èxit que ha tingut aquesta primera edició, no? I esperem que gaudiu de la jornada. Per part nostra, agrair a la FEC per confiar en nosaltres en organitzar aquesta primera activitat dels 100 CIMs i que puguem gaudir d'aquest dia i que ens respecti la pluja, que per allà ve una mica així, però tranquils que no arribarà aquí, Agrair també a la FEC també perquè tindrem l'honor del 2027 poder ser els organitzadors de la jornada que farem els reconeixements dels 100 CIMs i per nosaltres també és un projecte que ens fa molta il·lusió, tot i que encara quedi 2 anys, no? Però això són coses que s'han d'organitzar amb antelació. I res, ara breument us expliquem una mica la ruta i comencem a caminar, que no agafem fred. Gràcies a tots. En aquesta ocasió, molts de vosaltres ja heu estat al Grange de Miralles i heu fet aquest cim, però ens venia molt de gust fer-ho per aquesta part de Tous, que molta gent no coneixeu, i sobretot passar per aquesta serra de Miralles, que el 2021 va patir un incendi important i ara tot just s'està regenerant i ja veureu que està tot molt maco i a més amb aquesta pluja encara estarà més bonic tot. I res, esperem que us agradi molt la ruta, pujarem fins a la Creu de Ferro, farem tota la carena fins al coll. Allà en principi he pensat d'esmorzar una mica i després, per grups, hem pensat de pujar uns al Gron i els altres a l'Agulla Grossa i després ja baixarem cap a la Roqueta per Corriols i tornarem aquí. Llavors els que us quedeu a dinar ens anirem a dinar aquí a la Fou i els altres ja podreu anar cap a casa. Pues som-hi! Una mica de quatre paraules. Ja hi anava. Ens trobem a la comarca de l'Anoia, que és una comarca territori de Castells i Torres de Guaita. Recorda un passat medieval convuls que ha deixat la seva empremta en forma d'edificis plens d'història. Visitar l'Anoia és descobrir una comarca diversa a mig camí entre Montserrat, les vinyes del Penedès i la Plana de Lleida. El fet de ser un espai de frontera va afavorir la construcció de torres i castells, que van ser escenari de la reconquesta i el repoblament de les terres en mans dels sarraïns entre els segles IX i X. La Serra de Miralles és una serra situada als municipis de Santa Maria de Miralles i Bellprat, a la comarca de l'Anoia, amb una elevació màxima de 866 metres, que és el Gron de Miralles. Aquí ens trobem a la masia de Ca Naubareda. El propietari ens ha cedit, vam estar parlant i ens ha cedit, que li hem d'agrair, per poder aparcar els cotxes, que ha sigut una mica la logística complicada, però ens n'hem sortit prou bé.
Val? La masia Ubereda està considerada la masia més antiga de l'Anoia i surt esmentada ja en un document de l'any 960. La masia, ampliada amb el pas del temps, conserva al seu interior elements molt antics, com una gran sala on hi ha unes grans arcades ogivals. El 2021, que és que també quan va coincidir amb l'incendi d'aquí a la Serra Miralles, que va arribar fins a Santa Coloma, es van iniciar grans obres per reformar justament la masia. La planta principal de la masia de l'Ubereda es va restaurar tota i es van trobar espitlleres defensives. Degut a que és terra de castells, doncs, també no era un castell, però també formava part. I en la restauració de les espitlleres i de l'exterior cal destacar el portal adovellat de punt rodó. La reforma va conservar l'essència de història i l'encant tradicional, però també va introduir comoditats modernes. Ara la masia ofereix un espai acollidor i contemporani, ideal per esdeveniments familiars i corporatius. Aquesta renovació simbolitza la unió de generacions i la preservació de la història del mas. També vull comentar que avui tenim, per donar visibilitat, UEC Anoia està començant amb la inclusió. Persones de baixa visió o de ceguera. I avui portem una barra bidireccional i una persona que va sense barra però va agafada la motxilla. A través de UEC Anoia volem donar visibilitat i acompanyar aquesta gent que també són part de la natura i de les persones. Moltes gràcies a tothom. El Dia del Cim, la gran trobada anual proposada pel Comitè dels 100 cims de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya, torna. Comencen a caure gotes. Aquest cop, la cita és a terres anoienques. És 25 d'octubre. Al final ens mullarem, El punt d'inici, la històrica masia Ubereda, al sud del nucli de Sant Martí de Tous. L'ambient és d'expectativa. L'objectiu, coronar els cims de la Serra de Miralles. El recorregut es presenta variat i distret. El grup avança unit, enfilant-se cap a la primera fita del dia, la Ferriola, també coneguda com la Creu de Ferro. Des d'allà, la ruta s'endinsa a la Serra de Miralles. El camí no dona treva, però l'esforç es comparteix. L'has pentinat aquest dematí, no ens enganyin.
Els caminadors ressegueixen la carena, gaudint d'un paisatge que s'obre a cada pas. Com veniu? De cony? Que no, que això d'aquí és l'Agulla Grossa. Com veniu? L'agulla grossa es retalla contra el cel i poc després s'assoleix l'objectiu principal, el Grony de Miralles. Un cim emblemàtic inclòs oficialment el repte dels 100 cims. L'esforç té la seva recompensa. Des d'aquesta talaia, la panoràmica és immensa. Als seus peus, un mosaic de camps de cereals i vinyes, l'estampa característica de Miralles. I més enllà, la mirada es perd en les muntanyes i les valls que configuren la singular comarca de l'Anoia. Amb la satisfacció del deure complert, comença el descens. La tornada a Ca Naubereda es fa per bonics corriols, on el bosc esdevé protagonista. La ruta, però, encara guarda tresors.
Una parada obligada és l'ermita de Santa Maria de la Roqueta, una petita joia arquitectònica que vigila la vall en silenci. Però l'excursió reserva la seva darrera sorpresa al final. La Fou de Tous. Enmig d'una zona de secà com és Tous, l'aigua emergeix amb força. Un salt inesperat crea un paisatge humit, un oasi de tolls i rierols que contrasten amb l'entorn. És el tancament perfecte per a una jornada de muntanya, esforç i germanor. Un dia del cim memorable a la comarca de l'Anoia.